identitat i vertebració de la Comunitat Valenciana van molt units i, evidentment, per a poder construir la identitat està molt lligat a la llengua i els mitjans públics han de ser en valencià perquè, si no, la llengua no eixirà de la UBI. La llengua i la identitat van de la mà i, aleshores, és importantíssim per a la vertebració i per a una identitat col·lectiva. És evident que s'ha de prioritzar el servei públic per damunt de qualsevol altre interès. Tant a la gent que continua utilitzant els mitjans, la televisió de forma lineal, com a la gent que consumís avui en dia d'una altra manera, d'una manera més moderna.